10 anys han donat per molt i han permès als de Jaumes conèixer gent increïble i actuar en tots els punts de la nostra geografia. I fins i tot més enllà de les nostres fronteres. Han actuat a televisió, en concerts multitudinaris i fins i tot han participat amb gran èxit al programa Qué tiempo tan feliz de María Teresa Campos. El mític grup de Jaumes ha creat el tema que els obrirà amb tota seguretat les portes de l'estrellato. El tema que farà triomfar de Jaumes d'una vegada per totes. Per tots vosaltres i per tot el món arriba Song in English!